Moltes vegades, després d'una herència, les finques queden a la meitat entre un germà i l'altre germà. I normalment, doncs, sempre hi ha problemes, no? Perquè a vegades un hi viu i el que hi viu si vol continuar visquent i el que no hi viu, doncs, vol vendre la finca i fer calés, no? Llavors, això és bastant típic, és un cas bastant paradigmàtic. Què fer en aquest cas? Doncs, en principi, el normal és fer una divisió de la coproprietat, un procediment ordinari de divisió de la coproprietat, que vol dir forçar la venda. Això et permetrà anar a una subhasta o forçar la venda a través del jutjat, no? Això és pacífic, és fàcil, és lent, però funciona. Però hi ha una altra estratègia encara millor, que és, paral·lelament a aquesta demanda de divisió de la coproprietat per forçar la venda, posar una demanda de desnonament. I em direu, desnonament? Sí, desnonament, perquè encara que el qui visqui sigui copropietari, no té un títol, no té cap títol per viure-hi. Realment està en precari. I la jurisprudència, els jutges, ja fa molt de temps que han declarat que això és un precari i que, per tant, els pots desnonar. Què passa? Que quan els arriba la demanda de divisió, els que hi viuen s'emprenyen, diuen, hòstia, aquest em força la venda. Però quan els arriba la demanda de desnonament, s'acolloneixen. I és clar que s'acolloneixen perquè saben que els poden fer fora. I llavors s'acaba d'arribar a un acord. Li compren la part a la finca del meu client, o si no, es ven a un tercer i tothom content.